Vilalba Sasserra és un petit municipi de 700 habitants. En el seu topònim hi trobem per una banda Alba, que significa blanca, i per l'altra Sasserra, de la Serralada. La seva parròquia de Santa Maria és la que ha fet variar la denominació del poble, abans coneguda com a Vulpiliaris, derivat del llatí vulpes, que significa guineu. Vale, Santa Maria de la Serra, Santa Maria de la Serra de Vilalba, Santa Maria de Vilalba de la Serra, fins la d'ara, que és Santa Maria de Vilalba Sasserra, que va ser el 1577. Però no tothom li diu així. La gent gran l'anomena Trentapasses. Trentapasses ve, segons qui, diu que és de les vegades que havies de travessar el riu Tordera, des de Llinars a Sant Celoni, o hi ha una altra gent que diu que és les vegades que havies de travessar el riu des de Llinars a Palau Tordera. També donaven 30 passes al voltant d'una església on la gent no podia ser perseguida. Amb el temps, el nucli urbà s'ha format al voltant de l'església nova. D'aquesta manera, la parròquia de Santa Maria ha quedat aïllada a 343 metres d'altitud al bell mig del Parc de la Serra del Corredor.